Alfa, bona tarda. Abans que res, felicitats pel partit, tot i que no s'ha pogut guanyar. Potser és el que us ha faltat, no?, el gol. I d'altra banda, a part del partit, com està la plantilla? Com esteu? Hola, bona tarda. Sí, jo crec que ens ha faltat el gol. Hem tingut bastantes ocasions, hem sigut ocasions clares, però no hem sabut acabar finalitzant bé. I la plantilla molt unida, molt bé. Estem molt contents amb el míster i intentem passar el dia a dia. Alfa, bona tarda. El Cabri ha estat molt, molt incisiu avui amb la situació de la gespa, amb com vosaltres us heu de batallar amb el vostre medi de treball. S'ha queixat públicament de la falta de rec, de la falta de mimo que se li té a la gespa. Com ho veus tu des del teu punt de vista? Què hi ets, que hi jugues els 90 minuts? Què és el que demaneu també des de la plantilla al voltant d'aquesta gespa del Camp d'Esports i de tots els altres temes que hi ha al voltant del club? Bueno, és com diu el míster, és cert que el camp no acaba d'estar molt bé i de la manera que juguem nosaltres pues necessitem que el camp estigui bé, que tingui condicions per jugar, per moure la pelota ràpid i bueno, està malament el camp, però no podem fer res. Sí, Alfa, no sé si has pogut escoltar alguna cosa del que ha dit Gabri, però avui és el dia que s'ha mostrat més crític amb la situació que s'està visquent al club. Ha explicat que la confiança va baixant envers les possibles solucions que se us han promès i de moment no arriben. Tu ets el primer integrant de la plantilla que ens surt a parlar. Explica'ns una mica com estan els nivells de confiança de la plantilla i més també veient com en alguns casos ja hi ha jugadors que han intentat i estan intentant buscar una sortida del club. Bueno, és cert que la situació és difícil, està sent difícil per nosaltres i per el club. Nosaltres intentem estar centrats en el deportiu, estem intentant, tots units, i intentem tirar cap endavant. Un punt davant del líder que sap a poc, no? Perquè si tornem al futbol, és a dir, la primera part ha estat molt bona, buscant línies de passades, la segona doncs, hem tingut aquella gran oportunitat al minut 90, sap a poc, no?, aquest punt davant del líder. Sí, aquest punt sap a poc perquè el líder, no, nosaltres semblàvem més líder que ells, hem tingut moltes ocasions, moltes arribades, ells no han fet pràcticament res i sap molt poc. Alfa, quina és la teva situació personal també? Al marge del futbol, com vius el dia a dia, tenint en compte tots els problemes que esteu tenint i quin és el límit? Perquè li hem preguntat també al Gabri, fins quan podreu aguantar aquesta situació, Alfa? Bueno, la meva situació, pues, intento centrar-me el més possible a l'esportiu. Sabem que la situació és molt difícil i estem intentant mirar coses, però sobretot està centrat. Passar el dia a dia, estan units i estar centrats. Alfa, avui toca insistir en aquest tema des de la direcció del club, no sé si, o des del club, per dir-ho d'alguna manera en clau general, no sé si a la plantilla us estan comentant alguna cosa, parlàvem fa 12-13 dies al voltant de què se us havia dit, doncs que s'havia de ser pacients, en les darreres hores, en els darrers dies, hi ha algun nou missatge per part del club o seguiu sense rebre notícies? No, seguim sense rebre notícies, des del part del club ja ens van dir que tardarien uns 10-20 dies i estem esperant.